Cançó de la Rosa Parks. La Rosa Parks va plantar llavor negra d'esperança en un jardí prohibit als negres d'un autobús d'Alabama. Corria el 55, anys abans del que ara es canta. El somni de Luther King naix en cercles de tristesa que els camps de cotó fan tenalla, naveguen en mars de cadena i s'escampen amb un blues de les tenebres d'Atlanta o en la ràbia d'una trompeta que bruns pels carrerons de Harlem. Contra l'horror del Vietnam mou la gent gran resistència. Muhammad Ali, el rei de la boxa, es nega a empunyar les armes. Els drets civils toquen tam-tams amb els rulls d'Angela Davis i els cors dels Panteres Negres, mentre Nicolàs inventa la dansa del son cubà per guanyar la gran arbreda. La mort s'endú Violeta Parra i Che Guevara, fugues de llum, alba dels pobres. Meredith esquiva la por que Langston Hughes conjurava, amb el poema del negre que creix fort en un racó apartat de la cuina fosca i el gramòfon amb què viatja per l'Europa dels anys 30. El somni de Luther King es renova i mai descansa. 67 o 2015. Les veus d'un poble que canta cullen la flor llibertària que sembra la Rosa Parks aquella tardor a Alabama.